Hola, guapos! Com esteu? Avui fem el paquet 12 i esperem a veure què ens espera això. Doncs anem cap allà. M'he de comprar un recolze llibres, tio, per fer això, com un dedo. I res, avui com esteu? Jo avui molt bé, descansat. Després de no haver dormit. Ahir no vaig dormir, només 4 horetes. Era migdiada que em vaig fer. Però ja estem actius. Ja estem actius. I res més. Continuem muntant això. I a veure com ens va quedant. Tinc les expectatives altes? Doncs sí, m'està agradant molt com està quedant. No us ho negaré, però bueno, quan acabi, la pregunta és, quan acabi, a on el posarem? Que no tinc ni idea. No tinc ni idea a on el posarem, ni si cabrà a l'habitació. I amb el gat menys. Amb el gat és una putadeta. Però bueno, seguirem construint. Que el Lego no aturi l'espai. Que hauré d'anar a dormir a casa, al carrer? Doncs pot ser. Pot ser que la meva parella al final em faci fora de casa, però bueno. Hem vingut a jugar. I que sigui el que Déu vulgui. No passa res. Estem llestos. I això aquí? Ah, amigo. Ah, potser ho he fet mal. Cony, aquest coixí em molesta. Això és alguna... Espera, amigo. Ara hem de ficar això. Això a cada lloc, sí. Les instruccions me les passo una mica pel forro dels pantalons. Però bueno. Perquè primer diu ficar la peça aquesta gris en aquesta peça i després ficar-ho dins. I perquè això està diferent. Ah, perquè no és la mateixa peça. Claro. Uah. Doncs potser sí és millor ficar-ho abans, perquè m'està costant la vida. Ja estic suant. Disculpeu, estic suant. Així, I res, avui no he conduït, per sort. Ha conduït un company. I res. I poca cosa més a fer avui. Com porteu la calor? Jo fins als pebrots, no us ho negaré. La calor és la calor. Desitjant que vingui l'hivern ja. Algú més? Vosaltres que sou? Team estiu o team calor? Fiqueu-me als comentaris, si és que algú veu aquest vídeo. Així que res. Si no, el continuaré pujant. I això és normal que em quedi així? Sí, vale. Digue, si ho estaré fent malament. Però no, mireu. Espero que l'estigui veient, no estic comprovant. I com no, em cagarem tot. Ah, ja sé què estem fent. Sí. Doncs mola. Això em sembla que va per aquí. Mireu què us dic. M'està agradant el que estic veient. No m'agrada que ho tingui que tornar a fer 50.000 milions de cops, però m'agrada com està quedant. M'agrada. Ai. La calor podia marxar ja, tio. Estareu cansats d'escoltar aquesta frase. O de vosaltres també la direu. Però és que és la veritat. Fa moltíssima calor. I és la veritat, estem a l'estiu. Què vols que faci fred a l'estiu? Doncs no vull que faci, vull que no hi hagi més estiu. Estiu caca. Estiu fora. Estiu no tornis més. Aquest seria el meu lema. Però per desgràcia
aquest és l'estiu més fresc de la nostra vida, perquè el que vindrà és pitjor. És molt pitjor el que vindrà ara. I qui digui que no, és que menteix i molt. Canvi climàtic sí, canvi climàtic no, no entrarem a aquests debats, que potser surto perjudicat. L'únic que dic és que les dades són les dades. I l'únic que tinc clar és que cada dia fa més calor. Mireu que maco! Mireu. Ara els pals aquests, aquí. Mireu que maco. Confio que surti bé, que s'estigui gravant. Si no serà un fake. I seran les risses de producció. Però aquí no hi ha postproducció ni produccions. Aquí hi ha una única presa. I acabo de treure això, us preguntareu, però què fas? I jo us ho diré encantat. Que això no està recte i m'està donant una mica de toc. Vale. Mireu, això no està gens recte. Bueno, ara pot ser una mica més... Per què se me van dos? Oh, que ahora se me entiendo. No, si jo vull treure aquest pal... Com que la perfecció no existeix, així es queda. Bé, som-hi. Què més? Què més? Ara anem cap aquí. I és una verda aquesta aquí. Però sobresurt molt, no sé, clar. Home, no és que ha de sobresortir, si no... La física és la física. No, és un fosc, no? Espereu que ara tinc un problema... És aquest color o és un fosc? Sí, és aquest color, perquè més fosc no tinc, llavors sí. Ah, no, és este. Ah, amigo. Ah, amic. Amic meu. Vale, ara agafem això. Ho fico així mirant cap a mi, aquest de 4, no? Sí. I així. Vale. Ara, un així. Així. I aquesta L, la L així. Molt bé. Vale. Ara, aquest. Aquí. Aquest aquí. I un així. Aquí al mig. Vale, què més? Vale. Un altre d'aquests. Aquí. Així. Vale. El del costat també. Així. I aquest. Aquí, però no, veus? Hi ha alguna que no he fet bé. Ah, clar, perquè... aquí tinc. Aquí. Clar, això, aquesta part no l'he fet. Així. Aquí sí que està bé això. Vale, que no he oblidat de fer això. Vale, ara, una llarga al darrere. Que agafi això i sobresurt. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Com que no sé com va, vaig a fer això primer. Això primer, això. I això, així. Però llavors sobresurt una mica, no? Ara sobresurt. Mira tu que bé.
Ara aquesta peça on? Això així, això sobresurt, llavors això. Ho he de fer així per no liar-la. Vale, llavors... mireu. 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 Ara, això, amb això, amb què? Amb què? Amb això. Això, amb això. Aquí. Vale, això amb això aquí. Vale. Ara, 1, 2, de 4, no? Correcte, de 4. Ara això, de 2, aquest, aquí està. I 1. Vale, i això aquí. Vale. Què més? Molta cosa ara, Vale. La porta. Joan, la porta! Com el president del Barça, Joan, la porta. Vale. Oh! Que bé. Vale, ara li dono la volta i... Això així. Mireu! Sembla una nau espacial així. No he dit res, perdoneu-me. No he dit res. No he dit res. Si em dius adeu... Vull que el dia sigui... Això i aquí. Correcte. Estic mirant... No sé què estic mirant, però això no sé què és. Que semblava que era una cosa, però no té res a veure amb el que estic fent, amb el que és. Vale, ara hem de fer 2 sostres. Així, aquí. 1 i 2. Vale, 2 sostres. Què més? Això. Això i això. Vale, ara. Això va així. A on? Per què no em queda recte? Què he fet malament? No m'està convencent el que estic fent. Hi ha alguna que no he fet bé. Vale, fins aquí tot bé. Aquí. Això és el que no he fet bé. Vale, això és el que no he fet bé. Vale, llavors. Això va aquí. Vale, llavors. Això va aquí. Això, vale. Vale, veus? Aquí he fet coses... Veus? Això és coses del... Postproducció, en aquest cas no n'hi ha. No n'hi ha postproducció. Coses del directe. Aquestes peces no sé qui les va inventar, però un 10 a la persona.
ho va fer. Mira, ho indagaré. I us ho portaré. Vale. Ara sí, ostres, ara sí. Ara sí, veus? Ara faig bé això. Ara, a casa un deuna. Però és que això és més inestable. Inestable o inestable? Depèn. Així sí, ara sí. Ara sí. Mireu que xulo. No, espera. Quan ho hagi acabat, us... Això, bé. Això són dues peces que... Una. Però per què surt així? No ha de sortir. Pues ja teniu el paquet 12, això. Mireu què tal és. I això on va? Això de moment no va a cap lloc. En el paquet 13 continuarem. Així que adeu, res més. Espero que us hagi agradat. Si voleu veure més contingut com aquest, us subscriviu. I si us ha agradat, doneu like. I si voleu qualsevol cosa més, comenteu. Passeu bon dia, bona tarda, bona nit, depèn de l'hora que ho vegis. I ens veiem. Adeu!